think it's a conquista de mañar que el rei Jaume primer va incorporar aquesta illa a la corona d'Aragó. I com cada any en el president Pep Terrassa dirà el manifest que hem redactat a l'efecte. Pep, paraula per tu. Sí, el que diu Mateu, hem de convocar l'opció. I la memòria del rei en Jaume, evocant la pervivència de la nostra catalanitat, no deixa de ser encara un acte reivindicatiu. Aquests dies, els portaveus parlamentaris del partit que ens governa han decidit que en Catalunya només compartim la llengua. Segurament han confús una vegada més els desitjos amb la realitat. El professor Joan Malià, en un article al diari Ara de dia 27 d'aquest mes, deia que una llengua no és comuna perquè sí. El fet de compartir-la és símptoma que darrere hi ha moltes altres coses comunes. De molt de temps de convivència i de coparticipació en moltes activitats. Les aportacions dels nostres grans creadors culturals, des de Ramon Llull fins al pintor Miquel Barceló, són compartides internacionalment, perquè la seva obra supera totes les fronteres. Encara que no ho vulguin entendre, la cultura la fem entre tots, superant fronteres i també barreres. La festa de Sant Antoni, com tota la nostra cultura, ha evolucionat amb el pas dels segles i s'ha enriquit amb elements de procedència diversa. Els frares antonians arribaren a l'illa poc després de la conquesta i estengueren la devoció. Més tard incorporaren la tonada, procedent, segons el Jaume Vidal Alcover, de la comarca del Camp de Tarragona. La comèdia de Sant Antoni sobre la vida del sant ens ha arribat a la part de València i a partir d'aquí alliberaren els dimonis de l'escenari i els convertirem en els animadors de la nostra festa d'aquí. He de preparar un exemple que les cultures se fan entre tots i superen barreres. La nostra condició d'illans no ha impedit que des de fa milers d'anys hagin compartit civilització en tots els pobles colonitzadors de la costa mediterrània, península. Fins ben entrat al segle XX, el vaixell a vola ha estat el gran mitjà de transport i també de transmissió cultural, que ens ha agermanat amb el poble català i el valencià, que són els nostres orígens. Així ha estat en el passat i espero que així serà en el futur. La primera vegada que s'emprà el concepte de països catalans fou en un llibre publicat l'any 1876 titulat Història del Derecho de Catalunya, Mallorca i València. En aquella època, els gabellins mantenien un intens comerç en Catalunya. Els mariners de Cala Ratjada hi enviaven la llagosta, la seva principal font d'ingressos, a Barcelona. Els traginers feien el mateix a l'obra de Palma, el carbó i el metro, en la qual cosa enfortien la nostra economia. Altres comerciants i llancs hi traslladaven les amoldes i els pobres. Amb els catalans i valencians compartiren també noves religions, com el metodisme i l'espiritisme. Segons les actes del primer Congrés Espiritista Internacional, celebrat a Barcelona el setembre de 1881, dels 68 centres de l'estat espanyol que eren representats, 41 provenien de l'antiga Confederació Catalana Aragonesa, Menorca, Balears, i 2 de Múrcia i 13 d'Andalusia. Aquelles intenses relacions comercials i culturals permeteren la modernització i millores socials fins a ocupar llocs capdavanters a Espanya. Jaume Alsina i Mestre, el seu estudi Població, Terra i Propietat a la comarca de Llevant de Mallorca, arriba a unes quantes conclusions i en altres. La reducció a final del segle XIX de la forta mortalitat infantil aquí a la comarca de Llevant implicava superar factors culturals, alimenticis, climàtics, econòmics i sanitaris, que eren la causa de les nombroses epidèmies, fams i malalties que fins aleshores s'havien patit. El feble índex de natalitat que assolia aquesta comarca era un dels fets més rellevants de les poblacions que integraven l'àrea dels Països Catalans. És a dir, en aquest moment, a final del segle XIX, les Balears, juntament amb Catalunya, érem de tots els estats espanyols que presentaven un índex de mortalitat més baixos i de natalitat també. I això pues, era conseqüència de superar pues, aquelles sequeres que provocaven moltes malalties i epidèmies. I
dalt de baixos econòmics. Tot això són aquest moment que havíem superat. I en aquest sentit anem al capdavant d'Espanya. I tot això pues, ja ho relaciona amb aquest intercomerç que manteníem en València i sobretot en Barcelona, que ens va possibilitar pues, tenir uns ingressos i unes millores socials, donar ajuts en els malalts i coses d'aquestes que les altres bandes no tenien.